Vale, lo primer es posar la càmera aquí per després. A veure, centrem-nos. El tema és fer una promo del podcast, que es dirà Lo Pitjor Podcast, per a penjar-ho a les xarxes. Vale, com ho fem? Fem un vídeo, vale, que el farem, dient que una vegada al mes farem un programa on sobre un tema, ja ho veurem, anirem parlant. Posarem música, parlarem d'una pel·lícula que vegi sobre aquell tema, o parlarem amb gent, també, amics, coneguts, per exemple, també podem mirar notícies d'actualitat que vagin sobre aquest tema i sobretot hem de nombrar les xarxes socials, @lopitjorpodcast a Instagram i a Twitter, i a Facebook Lo Pitjor Podcast, podem buscar la pàgina. Si hi ha més perfils ja els anirem dient segons el moment. Però la idea seria fer un vídeo que expliqui això i que estigui una miqueta ben fet. Va, doncs, anem a gravar-lo.